vaig a fer-me, ja no sé si la 5ª o la 6ª sessió d'eliminació de tatuatge i tinc una suor freda, uns nervis aquí a la panxa, és que és tan dolorós, és terrible. Vaig una mica més tranquil·la perquè en principi, com menys es veu la línia, menys impacte i fa menys mal. Però estic contenta, estic contenta amb el resultat, supercontenta, perquè realment està marxant i no està quedant cap cicatriu. Però és una estona que ho passo malament. Uns minuts, és que crec que amb 1 minut i mig ja està. Però quin minut i mig, amigues. A part, he d'anar fins a Barcelona i cada vegada que vinc és un show. Em queden 15 minuts per fer 2 quilòmetres. És a dir, he de fer 2 quilòmetres en 15 minuts? No. Em queden, o sigui, em falten 2 quilòmetres per arribar a l'estudi i tardo 15 minuts. O sigui, això és normal? Amb cotxe tardar 15 minuts a fer 2 quilòmetres? És que és gairebé el que tardem a peu, no gairebé, però... Joder! I el pitjor de tot és que faig tard, o sigui, sempre faig tard i vaig ser molt optimista al programar les cites i me'n vaig posar una a 11:15 i l'altra a les 12. Endevineu quina hora és? Són 2:15 de 12. O sigui, ja hauria d'estar fent la primera cita, encara em queden 10 minuts de cotxe i posar el cotxe al pàrquing i després encara me n'he d'anar a les 12, que ja arribaré tard també, a una cita gratuïta a que em mirin el cuero cabelludo, perquè ara sembla que tingui un melenón, però alguna no va bé. Com es deu dir en català, cuero cabelludo? I després de totes aquestes cites a les que arribaré tard, a les 4 de la tarda m'han convocat la bombilla mèdia a gravar l'opening dels Premis Crit. I és que no sé si hi aniré, perquè, clar, la primera visita jo crec que a la 1 l'hauré acabat, llavors tinc com 3 hores mortes a Barcelona, amb el cotxe dins d'un pàrquing, no me va bien, la veritat. Fa a la sessió 3 o així, els hi vaig dir, un moment, que gravaré amb el mòbil mentre em feu la sessió, així com estic ara, saps? Rotllo la cara. Què? O sigui, va ser impossible. No puc gravar la sessió perquè necessito concentrar-me en respirar. Em donen unes boles d'aquestes antiestrès i estic... És que és horrible, és horrible. I ara, a més, tinc pipi de nervis. Però tot i així, o sigui que mira el mal que fa i tot i així estic pensant ja en treure'm altres. Perquè és que queden perfecte, ja us ho ensenyaré. Això sí, sóc un desastre de clienta, Arribo 15 minuts tard, són gairebé 3:15 i a les 12 he d'estar a 8 minuts amb cotxe d'aquí. He de treure el cotxe del pàrquing, pagar, però quan faig càlculs, al meu cap no penso en tots aquests tràmits i penso que arribaré als llocs i m'atendran de seguida i... En fi. Hola! Es que ho tenen tot tan maco. Sí, mira aquí, aclarado. Cada vez más lento, ¿no? Sí, exactamente, pero sí hay cambio. Acuérdate que ya a este punto vamos muy superficial en la piel, entonces hay que tener mucho cuidado con los parámetros que colocamos. Sí. Pero esto más... Doncs ja estaria. És que literalment 1 minut i mig. De fet, contra menys tinta hi ha, menys mal fa, que crec que ja ho he dit abans. I em pensava que podria fer-ho tot del tirón i no, li he demanat que pari gairebé a punt d'acabar. Després, quan s'hi ha tornat a posar, hem estat 10 segons, potser. Vull dir que ja gairebé ho tinc. És sort. Una aigüeta.
que és que l'empresa, a més, ja ho heu vist, no és un estudi de tatuatge que a més eliminen tatuatges, és un lloc especialitzat en eliminar tatuatges i són molt professionals, a mi m'agrada molt com ho fan i ho tenen tot molt maco, són noies que a més són infermeres o tenen coneixements o el que sigui, molt bé, molt bé, molt bé. Sempre et conviden a prendre alguna cosa. M'he agafat una aigüeta per calmar una mica l'escalfor d'aquest dolor i me'n vaig cap a l'altre puesto, que no en tinc ni idea de si està bé o està malament, perquè vaig posar a Google Clínica Caída de Cabello i aquesta gent fan una visita, la primera visita és gratuïta, així que gràcies. La primera visita és gratuïta i pues per allà que voy. He estat literalment 15 minuts, 1,55 €. És que no es pot venir a Barcelona, la veritat, és terrible. Ciao! És quasi ofensiu que estigui aquí, perquè és que el cabell mira com brilla i em creix, però després és que jo crec que no s'aprecia. He estat preocupada pel cabell moltes vegades, però cap com aquesta, perquè una cosa és tenir entrades i que em caigui molt cabell aquí, i l'altra és que ara tinc molt poca densitat i ara el cabell està net d'ahir, però quan fa 2 dies se'n veu com molt poca densitat fins a mig cap i va a més. Aleshores, com a mínim, no costa res que em facin una valoració, perquè em diguin, és després, i jo ja, i què hago? Powerless, que la vaig començar sense gaires expectatives i una mica ratllada, perquè em recorda molt els Juegos del Hambre, però moltes seguidors em van dir, segueix llegint perquè canvia. I ja m'hi estic començant a enganxar. Hi ha un aquí, Enemy Lovers al mig, la trama de gent amb poders, gent sense poders, els diferents poders i tot plegat. M'agrada. Quan sortia del pàrquing pensava, soc molt propensa a anar al metge, però és que penso, què hi perdo? O sigui, què hi perdo? Hi perds que et trobin coses i que et vulguin medicar i que... Però ells són els professionals del que sigui, doncs en aquest cas del cabell, però també doncs, de la tiroides o el que sigui, que està bé que cadascú faci la feina que sap fer, i si jo tinc dubtes sobre tiroides, doncs està bé que vagi al metge de tiroides, i si tinc dubtes perquè em fa mal un genoll, doncs està bé que m'ho miri. Està com mal vist a vegades anar... Quin temazo! Està com mal vist a vegades anar tant al metge, queixar-se tant, però escolta, no sé, és cuidar-se també, no? De fet, és més cuidar-se que moltes coses, com fer-se les ungles, per exemple. A mi m'agrada estar informada i conèixer el meu cos i les coses que li passen i per què li passen. I per això busco bons metges i gasto temps i diners en anar-hi. El drama està servit. Volen fer-me un tractament molt car, no és un bon moment per gastar-se aquests diners, però el plantejament del que hem mirat que és bastant dolent, estic perdent molta quantitat de cabell, no sé si hi ha altres maneres de solucionar-ho, no sé si ho he de mirar a altres clíniques, però jo no puc gastar-me 1.700 € així com qui no vol la cosa. Així que, no ho sé. Molt professionals, m'ha donat molta informació, molt interessant, però... I el pitjor de tot és que surto i aquí hi ha un vicio. Ara vull dinar vicio i no he de dinar vicio perquè tinc menjar a casa. No trobo l'entrada al pàrquing.
que a part no és només els 1.700 euros del tractament, sinó que vol que vingui cada setmana per fer-me 15 sessions de làser, no sé què, cada setmana, i jo acabo de pagar 5 euros de pàrquing. Més venir fins a Barcelona. És molt complicat. No crec que ho pugui fer. Doncs mira, me n'estava anant cap a casa amb el cotxe, amb el maleït cotxe, sortint de Barcelona per rondes. I resulta que de Barcelona a casa nostra es passa per Esplugues i el Xavi està a Esplugues gravant un tema en un estudi de gravació i és una cosa que no he vist mai com ho fan i tinc curiositat. Així que vaig cap allà. Estic a la porta. Vale. Ep! Què és això? Té una qualitat, o sigui... Ja, és que tothom qui la veu flipa i la gent em Molt diu guai. les càmeres cada vegada són més petites.